Anem a cuinar un plat de sèpia amb fideus i escamarlans. Ingredients: escamarlans, sèpia, fideus gruixuts, pèsols, tomàquet, alls, ceba, oli, sal, pebre, aigua o brou i, per la picada, safrà, ametlla torrada i julivert. Afegirem la ceba. Tirarem els fideus. Unes ametlles, uns granets de safrà, unes fulletes de julivert, una mica de sal. En 5 minuts de la cocció afegirem els pèsols, afegirem la picada i, per últim, amb els escamarlans.